Petit Celler us ofereix aquest espai. Sebastià Lozano, del Petit Celler, com estàs? Bona tarda. Què tal? Bé, encantats, perquè mira, ens han deixat aquí el formatge amb safrà, les gelees de safrà, que ens ha portat també el Joan Cartanyà, i ara, Sebastià, cava? Sí. Avui cava? Festa del Avui cava. toca cava. Festa del cava. Quin dijous? Perquè tenim una festa del cava. Correcte. Una festa del cava organitzada pel Petit Celler. Sí. Que serà quan? Mira, la festa del cava aquest any la fem el dia 29 de novembre, divendres, a la tarda, aquí al carrer Beethoven, a la nostra O aquí al botiga. costat de Catalunya Ràdio. Correcte. Sí. I el dia 30 al Teatre Cursal de Manresa, que és la festa... Doncs, vam començar ja fa 8 anys, a Manresa, i bueno, és un acte que estem molt contents, molt orgullosos. És d'aquests que et surten bé. Perquè el Petit Celler va néixer a Manresa, Sí. i allà teníeu la primera botiga, allà vau organitzar per primer cop la festa del cava, Sí. i ara és una festa ja consolidada en què hi assisteixen quantes persones? Molta gent, mira, més de 1.200 persones. 1.200 persones. No gaire més, perquè un any vam ficar 1.600 i la veritat és que no estaven massa còmodes i vam decidir frenar a 1.200 perquè la gent estigui a gust i puguin tastar... I després diuen que la gent no va a teatre. Ara! Es va omplir la sala aquell dia. Perquè ja truco, al veure. I, per tant, ara té una rèplica a Barcelona, aquesta festa, aquí Sí. a les instal·lacions del Petit Celler. Sí, al carrer Beethoven. al fer-ho a Manresa, bueno, tenim molts clients, molts amics de Barcelona, doncs que també els té una dificultat per venir a Manresa i va, per què no ho feu a Barcelona? Doncs mira, realment... Què hem de fer per venir? Doncs, bueno, Tocar la porta. triar el dia. Mira, nosaltres venem una entrada que val 20 euros, i llavors amb aquesta entrada et donem una copa de cristall que ja és per tu, que et serveix per tots els tastos, i entres al recinte, hi han uns 40 cavistes entre caves i xampanys elaboradors, pots parlar amb el propietari, amb l'enòleg, amb el senyor que fa el cava, i pots tastar tot el que vulguis. La copa, quan has acabat de tastar, la pots deixar allà i ens l'envieu a casa? Perquè no tinc pebrots de 40 caves, marxar amb una copa cap a casa. Sense trencar. Exacte. Com normalment molta gent fa comandes, doncs ja te l'enviem amb la comanda, te l'enviem a casa. I allà reuniu, per tant, en aquesta festa els millors productors de cava de Catalunya Sí. i part de l'estranger? Bueno, intentem, a tots els amics que tenim, els cavistes, que són molt importants, doncs volem que sigui una festa oberta, amb tots els que treballem i amb els que no hi treballem, també, si volen venir algun dia estan sempre convidats, però els cavistes més importants del nostre país hi són presents, i llavors una selecció de xampanyistes, de gent de la xampanya, doncs bueno, perquè és una festa del cava, però al tenir bombolles i el xampany té glamour, bueno, ens va semblar adequat fer una petita selecció de vinyerons, que són caves petites, que cuiden molt bé el producte, doncs també ens acompanyen uns quants. Els separes molt, no es barallen els del cava i els del xampany? Allà tots junts, es porten bé. Veuen tots i s'acaba una festa. Hi ha una masterclass. N'hi ha diverses masterclass. Sí, aquest any, al Cursal, a Manresa, aquí a Barcelona encara no, però a Manresa, hem fet 5 masterclass durant el dia. La primera començarà a les 10 del matí, i durant el dia es aniran fent aquestes masterclass, només per molt poca gent. Tenim 25 places, però són coses realment increïbles. I què aprenem en aquestes masterclass? Mira, si em permets, t'ho diré molt ràpid, però la primera doncs, serà de Cripta, que és el cava emblemàtic de la marca Agustí Torelló. Molts oients és el que diuen, que avui hem preguntat als oients quin cava preferien o quin xampany, i molts coincideixen en aquest Cripta. S'acaba de seguida. Aquest te l'has de veure de cop. Perquè no pots deixar saps terra. pas on t'has de deixar l'ampolla. Clar. Perquè té aquesta ampolla tan... Sí, en una forma d'àmfora. forma no? d'àmfora. Però has d'anar passant. T'obliga a posar en una cubitera. Jo amb una mà Local. menjo i l'altre tinc l'ampolla. Això, I així, saps, no s'embessa. No necessites copa. Exacte, Clar, tampoc. perquè té el cul arrodonit i això com s'aguanta? No s'aguanta. No, Amb s'aguanta, cubitera. no. I com es ven? En una caixa? Va amb un estoig, molt maco. Doncs ve l'Àlex Torelló, que és l'anòleg d'Agustí Torelló, i tastarem anyades antigues de cripta que no estan al mercat, del 2001, 2003, 2005 i 2007. És un acte, és una masterclass increïble. Això a Manresa, Sí, totes les màsters les farem a Manresa. Molt bé. Després tenim, per exemple, d'en Turó d'en Mota, que és el cava, l'icona de Recaredo, i ve el senyor Ton Mata, el propietari, i tastarem les 4 anyades que hi ha actualment en curs. Bueno, que n'hi ha no, perquè del 99, que va ser la primera, no n'hi ha. Però ja la tastarem. I tastem 99, 2000, 2001 i 2002. Què més fem? Com ens venen 2 senyors de la Xampanya,
que a més són molt diferents entre ells, amb filosofies molt diferents, que són les cases Barón Fuenter i Enric Giró, doncs els posarem allà amb 3 xampanys cada un dels seus, i cada un doncs, ens farà la màster amb el seu discurs i amb la seva manera de treballar. Val a dir que catarem o tastarem un dels xampanys de la casa Enric Giró, que es diu Argon, que és del 2002, que està valorat en 350 euros l'ampolla, vull dir que... I tot això per 25 eurets. Molt bé. Acabo. Sí, ja Farem falta una. la de Gramona, Sí. una altra cavista. Ja veieu que les caves que farem les masterclass són Primer nivell. millor de lo millor. Un altre clàssic entre els nostres oients. Correcte. Doncs mira, ens acompanyarà en Xavier Gramona, un dels propietaris, i tastarem del celler Batlle 3 anyades, que són 2001, que no n'hi ha al mercat, 2002 i 2004, i després tastarem 2 sorpreses, bueno, ja les dic, serà Enoteca, que és el nou cava que trauran al mercat. El vas portar aquí. Ja el vam provar aquí, amb és primícia, i són uns caves que valen 120 i 130 euros, el brut i el brut nature, i que són espectaculars. Podria venir també el Nando Jovany, no? A fer Nando, una què fas? masterclass. Sempre invitat. És la segona Jo ja he vist que hi havia aquesta ampolla. És la segona copa que es fot ja. Bueno, perquè no Sí puc... que l'hem tastat. Però que no podem enraonar Ja l'aigua veuràs el bala vídeo. blanca com marxarà la bala Aviam, blanca. Nando, aquesta secció, la secció dels vins i caves, té un ordre. Primer es parla amb el Sebastià i després fem el tast. No, aquest ordre. Jo No has normalment vist- marxo. Perdona, normalment marxo. Jo No ho has sento, vist que aquest estem ordre. aquí tots quietets? Però jo, mentrestant, aprofitava, perquè després, com que això passa tan repesa, jo ja l'he Tan provat. repesa. Jo ja l'he... Ai, mare de Déu. Ai, mare de Déu. El Nando pot fer el que vulgui a la meva secció. Això per endavant. No, és que aquí encara no hem fet el tast i ell ja Doncs- va per Bueno, la perquè segona vaig per copa. adelantar. Acabo amb les masterclass. L'última. Marcel Gorgori. Home. No ho coneixem. En, en clau de vi, doncs tenim l'honor de que ens acompanyarà i ens farà una masterclass de música clàssica amb cava. És la música del cava, el titularem. Són les seves dues passions. Correcte, i la veritat serà molt, molt interessant. I acabarem amb Aquí aquesta. a Catalunya som un país de cava i ens ho han demostrat els nostres oients quan a primera hora del matí els hem preguntat quin és el vostre cava preferit i tothom en té un, cava o xampany. La majoria són caves. La majoria són caves, algun diu que sí que li agrada més el xampany i diu que fins i tot li sap greu per fet de ser català, però que això que té la bombolla més suau doncs ho agraeix, però n'hi ha per tots els gustos. Molts ens han recomanat aquest, el Cripta, molts altres destaquen Gramona, en general, sense concretar-ho més, i Recaredo. Per exemple, la Isa, que ens diu Recaredo. Per què? Perquè m'ho van donar per primera vegada en un sopar molt cuidadet i el cava em va caure molt bé. O l'Olga, Jove Camps, perquè és sec, però no excessivament, i fresquet està boníssim. La Teresa, per exemple, del Cripta ens deia: és com la romànic català, d'una exquisidesa i puresa sublims. Macabeu, xarel·lo i parellada, res més. No sé si encara el fan. Sí que el fan. I destaca això de l'àmfora. No se l'ha I la acabat, Carme no. diu: a mi m'encanta dinar cada dia amb una copeta d'Anna de Codorniu. Senzill però deliciós. Molt bé. Cada dia és una festa. Benjamín. Obrin Benjamín. Anem al tast, Sebastià? Som-hi. Ara és el moment del tast, Nando. Oh, mira que m'ha Ara, passat, també. Ara. Perdona, mira què m'ha perdona. passat. Però tu què? Vaig xerrant Anava darrere de teu. segona copa. El Feixedes també ja va per la segona. Vale. Bueno, però normalment no ho fa, avui perquè li he Perquè ensenyat jo com aquest es m'ha havia de fer. animat. Aquest m'ha animat. En Què ens Joan has m'ha portat animat. avui, Sebastià? Un cava. Pues, com és la festa del cava, us porto un cava que és el Naveran Odissea. Naveran és una bodega, un celler, que està a Torrelavit, a l'Alt Penedès. Té una finca de més de 100 hectàrees, cuiden molt bé el producte, fan una molt bona selecció de caves, també fan vins tranquils, i en aquest cas us porto aquest Odissea, que és un brut reserva, amb uns 24 mesos de criança, per això veureu que té una bombolla molt fina, És veritat. i que en boca aquest carbònic és molt integrat. I tant. Vale? Està fet amb chardonnay, la veritat chardonnay, i parellada, que és la típica d'aquella zona. Hi ha una zona certament una mica ja alta i on la parellada realment comença a treballar molt bé. És un cava que el venem a 12,95. Que bé. Està molt bé. Ah, I, per exemple, a la festa del cava, que és una cosa que no he dit, el més important de la festa del cava, i per això va néixer, és perquè els nostres clients, al fer les seves compres de Nadal, puguin tastar moltes coses i així comprar amb més garanties. I només per aquell dia fem uns descomptes espectaculars. I en caves inclús fins al 50%. En aquest cas, aquest Odissea tindrà un 40% de descompte. Carai. Oh, ai, que bé. Vull dir que... Hi haurà Està algun molt bé. cava que no estigui dintre la 10 cava? Algun vi espumós? Sí,
Sí, Sí, una precisament cosa així. perquè els del Bet i Noia, per exemple, que cada any venen, acaben de sortir de l'ADO Cava i estan a l'ADO Penedès com a Via Espumós. Sí. I, bueno, segurament hi haurà algun més, ara no em ve el cap, però segur que el Bet i Noia sí. Aquesta és la gran època del cava, és veritat, ara que s'acosta el Nadal. Sí. Hem fet el tast d'aquesta joia, aquest Odissea de Naveran, però també, com cada setmana, fem unes recomanacions low cost, Sí. per si algú aquests 12,95 li semblen massa, encara que ja hem dit que la festa del cava el tindríeu amb el petit celler amb un 40% de descompte. Els low cost d'aquesta setmana. Sí, aquesta setmana us recomano el cava Terrer de la Creu Brut Nature. És un cava jove, molt fresc, amb les varietats autòctones d'aquí, Macabeu Charlo Parellada, i és un cava per disfrutar a mitja tarda, molt jovial, i no arriba a 6 euros. Molt bé. Doncs ja tenim aquestes dues recomanacions de cava. Fantàstic. I recordem que entre totes les persones que ens han enviat avui la seva recomanació de cava, sortegem què, Sebastià? Farem 2 entrades per la Festa del Cava de Barcelona. Dues entrades per la Festa del Cava de Barcelona, perfecte. Molt bé, doncs no sé Mira. si podem llegir algunes de les Sí, recomanacions tant, més n'hi ha de les que ens han moltíssimes, arribat. algunes Una en mica podem més de llegir. cava, Nando. L'Àngels, per exemple... Ja en porto 3. Ens diu Brut Nature o reserva de família de Jover Camps, fresquet, i això sí, tot el cava en bona companyia. O la Pilar diu Clos Lentiscús, no sé si ho pronuncieu bé, perquè no Del conec Garraf. gaire els caves. De Can Ramon. Exacte, diu de Can Ramon, viticultors del Montgròs. Sí, home. M'he enumerada. L'Anna Boníssim, Maria, per és el mi millor del món. 3. És de Sumoll, és un cava de Sumoll, molt Aquest, bo. està amb aquell cava de Sumoll. És boníssim. I diu, veu això, és que no veu tot Perquè tu, és i això veu diferent. tot ell. S'han de veure coses diferents, No té home. manies, no té manies. L'Anna ens diu, per mi 3, Nadal, Recaredo o Gramona. O la Núria, l'Analec és un celler familiar a tenir present. Molt bé, doncs fem ja el sorteig. Necessitem un número Mira, avui. un número de l'1. Avui n'hi ha molts, eh? Avui n'hi ha molts, 35. Un número de l'1 al 35. El 22. El 22. És per la Cristina Guill, La Cristina Guill, ja necessitem un altre número de l'1 al... 326. Algú que s'emporta el cistell de productes Capravo. 150. El 150. És la Rosalia Ferrer. La Rosalia Ferrer, molt bé, doncs hem donat els premis. Sebastià, què passa? Vols que ben donem un altre premi? Sí, anem a veure un altre. No, una altra festa, una altra entrada, un altre número, si Va, un voleu. altre número. Un altre número? De l'1 al 35, un altre cop. Mira, ara ho fem fora d'antena, que tenim publicitat, i marxem. Adéu-siau, tornem demà. Em tocarà a mi. Va, adéu. Catalunya Ràdio. El Petit Celler, la vostra botiga de confiança on trobareu els millors vins, caves i licors, us ha ofert aquest espai.